La Junta Coordinadora naix en l'any 1999, ara en el 2020 fem els 20 anys. Naix doncs, perquè el que és Enrique, l'Orxatel, es comença a fundar els Mossos Cristians i a l'haver més de dos comparses doncs ja veuen que és, que això té futur. Som 9 comparses i realment els que estan federats en la Junta Coordinadora són 170 membres. Hi ha un munt més gent dels Mossos Cristians que no està federat, però pot tenir gent a la comparsa. Nosaltres començarem fa 4 anys, una comparsa de joves, volíem impulsar els Moros i Cristians. Actualment la majoria de comparses són de gent d'un poquet més major i volíem incorporar-nos en la festa. Decidirem fer una comparsa cristiana perquè la comparsa ve a partir dels juniors de Paiporta, que estaven en la Iglesia de Sant Jorge, i ells la fundaren. Ui, jo entri per Manolita, perquè ja estava ahí en Jaume primer i digui, pues vaig a provar, però no havia provat mai en els Moros. I fa 7 anys que estic. Jo m'animé a apuntar-me perquè jo segur sempre faller, però la meva dona no li agradava i l'activitat més de la meva família eren els Moros i Cristians. De soldar res crec que duri un any i l'any següent ja Raül Penella me va incorporar en la Junta i d'ahir fins avui. Ja era d'una comparsa de Jaume primer. Entonces, al ser component, ja podies entrar en intercomparsa. Necessitaven gent que ajudara en el grup d'intercomparsa, entonces demanaren ajuda i jo me presenti voluntària i me ficaren com a secretària. Hi ha que manar molts permisos, molts papers, però bueno, se fa a gust. La feina a gust no costa. Al llarg de l'any general tenim el mig any, que el celebrem, fem el concert, sempre benefic alguna associació, i també fem activitats doncs, com portem cavalls, com portem boatos, sempre agarrem i, per exemple, tenen granges d'escola i nosaltres doncs, organitzem coses en els nanos. La part forta de la festa, de la nostra activitat, és en Sant Roc, quan fem la Setmana Gran. Cada viatge estem ampliant-la més per a donar-li més coses al poble i perquè el poble se senta més identificat amb nosaltres. El concurs de tortilla d'una comparsa, la moguda festera d'avui. L'experiència és molt bonica. És una setmana de festes, però intensa. Després tenim el mig any, tenim el sopar de capitania, tenim diversos actes que estan molt bé. Tenim molta germanor entre tots. Les festes del poble ara mateix són els Moros i Cristians, ja que són gran part de la festa del poble i és molt bonico. I són 10 grans que siguem nosaltres part de la festa, tant nosaltres com la resta de comparses del poble. La Junta Coordinadora no només es preocupa d'això, sinó en el moment és la soledat no deseada, el formar part del Consell Local de Participació Ciutadana, per aportar les nostres inquietuds i per a poder dur el que pensa el nostre fester de que se pot millorar en festes. Un plaer formar part de Moros i Cristians de Paiporta. Som una comparsa jove, però a pesar de que la majoria de comparses són un poc més majors, nos hem sigut des del principi molt ben integrats i una part més de la festa. És molt bonico el sentir-se una Isa germanor, Isa que a pesar de la diferència d'edat han sabut adaptar-se, han sabut fer festa amb nosaltres, però potser fer festa tant just per uns, potser busquen una altra cosa com per nosaltres, que busquem alguna cosa més diferent. I és molt bonico això de germanor, que auto falta una cosa, falta una altra, és molt bonico. M'encanta, que no sé què paraula dir, és que m'agrada molt el Moros i Cristian. Què m'aporta? Molta feina. Molta feina, però quan la fas a gust pots donar el mateix la que faig. M'ha agradat aportar, juntar-ho tot. Diguem que la Junta Coordinadora avui, els Moros i Cristians, són un poquet de tot. I inculcant a la gent el millor de cada festa. Personalment és una feina molt, que me dona molt de benestar, m'agraeix. És el dia del desfile gran, que tu vas en el tratge, és un dia molt bonico, que tu vas pels carrers grans de Paiporta, vestit, i no sabes això, els dies que fas festa, fas germanor, te juntes per preparar les casetes de festa, te juntes per fer el mig any, te juntes per preparar, per fer festa, i a mi personalment això me plena molt. Home, jo crec que Paiporta, sobretot en festa, la portem molta vida. Al final de tot, la festa és cultura, i la cultura, la festa, el comerç, la vida d'un poble va tot al redor. Un poble sense festa és un poble mort.
se treballa amb un to perquè les festes s'esquen com Déu mana. Jo animaria la gent, i més a la gent jove, que formarà part dels moros i cristians, perquè fa falta gent jove, que és una festa molt bonica i n'hi ha que potenciar i que això continua creixent i que continua més comparses i més festa. Quan diguem au, tots corren darrere. O sigui, quan diguem toca el mig any, tots ahí. Quan toca sopar de capitania, tots ahí. Quan toca qualsevol cosa. És una experiència molt bonica i que sí, és molt recomanable que la provare tot el món. Jo animaria la gent de que val la pena participar. Ja no que l'animaria a ser de molts cristians, sinó l'animaria a ser de qualsevol associació, perquè és un món. Deixes d'estar, de ser un veí més a formar part de la vida social del poble.